Ei, Xevi, hola, què tal? Què fas, com vas? Bon dia. Mira aquí, amb en Moi, que sortim de l'Ajuntament. Ah, mira, ja em va bé que sigueu tots dos. Moisès, què tal? Bé, jo bé, Berna. I tu com estàs? Mira, que passava per aquí a l'institut, ara així caminant, i he pensat que aquest estiu, la mainada, els de primer de batxillerat fan una estada a l'empresa i estaria molt bé potenciar a través de l'Ajuntament la relació institut-empresa. Totalment d'acord, Berna. És un dels col·lectius que més hem d'ajudar els joves. Aquí ves que no teníem 3 empreses molt importants que donaven feina al poble. Una era la Carsodo, que ha marxat, Casademont, que també ha marxat, i la Grover, que va acabar tancant. És veritat. I tu, Berna, com ho tens? Perquè ets una de les directament afectades. Sí, doncs mira, ja t'ho pots imaginar, adaptant-nos al canvi de vida després de tot lo de la Grover.